Fa pocs dies que ha tancat l'exposició de Jordi Benito que hi havia al Museu de Granollers. Ara, tot aquest material s'empaquetarà per portar-lo al Centre d'Estudis del MACBA, al Museu d'Art Modern de Barcelona. El març farà un any que l'Ajuntament de Granollers i el director del MACBA van signar aquest acord per custodiar el fons durant els propers 25 anys. D'aquesta manera, 150 carpetes, 1300 negatius, 2600 positius i 14 llibretes de Jordi Benito es traslladaran fins a Barcelona, al costat d'altres arxius amb documents d'artistes contemporanis catalans. Tot aquest material serveix per entendre l'obra i la vida d'aquest artista vallesà, classificat com un dels grans referents de l'art conceptual a Catalunya. Les seves obres es quedaran a Granollers però tots els seus documents ja s'estan empaquetant per marxar a Barcelona.